Aquest dijous a la nit s'ha inaugurat l'exposició Colors de Lleida a la sala de cuina de la Seu. L'exposició recull obres d'artistes com Perico Pastor, Javier Mariscal o Mercè Húmedes, només per mencionar-ne 3 dels 9 que ja estan representats. En total són 8 les obres exposades i que tenen un comú denominador, el color. Totes tenen colors molt vius i la gamma cromàtica hi juga un paper molt important i fa de nexe d'unió en tota l'exposició. La mostra també recull diverses tècniques de pintura i estils. Colors de Lleida tanca el segon cicle d'art contemporani, del qual els seus responsables en fan una molt bona valoració. L'exposició és l'última exposició del segon cicle d'art contemporani que fem aquí a la cuina. Normalment el cicle d'art contemporani el que fem és barrejar autors locals amb autors de fora i en aquest cas ens hem posat en mans de la galeria de l'Espai Cavallers de Lleida i els hi vam demanar, volíem fer una exposició d'autors de la província, o majoritàriament de la província, que normalment no es posaven aquí a la Seu, i això la galeria va fer una tria i ens han portat aquesta tria d'autors. Colors de Lleida es pot visitar a la sala de cuina de la Seu d'Urgell fins al pròxim 29 de novembre.